Molts corren a canviar-se. Molts corren a canviar-se de vestit. Baixen els talons i les bambolines Venen de nou damunt els vestidors. Els subjectes, els verbs i els adverbis, ja vestits d'altra manera, tornen a escena. Resta un grup d'adjectius mirant pel forat del taló. Mirant pel forat del taló. El poema següent ara començarà. altra cosa. Bon dia. Bon dia. El primer que he pensat, o que m'ha fet pensar, és una mica aquesta tensió entre el nou i el vell, no? Perquè és veritat que diu el poema següent començarà ara, que és guapo, no? Que el llenguatge sempre està per crear, però diu que canviaran de vestit. De vestit, és a dir, que hi ha els adjectius, els verbs, no? Adverbis, no? Que això, diguéssim, hi ha alguna cosa... Essencial que es manté, sí, no sé si essencial o permanent o més, sí. I el que m'ha agradat més del poema és aquesta relació que té entre literatura i escèniques, no? Clar, Vull dir que, sí. que parla del taló, de l'escenari, del vestuari, de les Sí, sí. bambolines, com si les paraules juguessin a fer teatre o alguna cosa així. Davant de la pregunta, el poema que ara començarà, jo l'única resposta que sé formular és en primera persona al singular, saps? És a dir, el poema que jo vull començar, l'angle de realitat des d'on jo escriuré i des d'on crec que és interessant que escriu tothom. No? O sigui que no et sents formant part d'una generació de poetes o... Bueno, em sento formant part de moviments, de relacions concretes, no? Evidentment que formem part de generacions a grans trets, no? Però a nivell estètic, a nivell de sensació, a nivell de pensament, si es poden traçar, evidentment, però a mi personalment no m'interessa tant, o sigui, m'interessa molt més què diu tothom des d'aquell angle concret particular, no? Jo em considero ja tap generacional, tot i que la meva generació tampoc no ha pogut desplegar-se en tota la seva totalitat, no? I en el món de les escèniques crec que vivim en un moment en què hi ha un gran tap generacional a nivell institucional, o sigui que totes les institucions que d'alguna manera programen o donen impuls a la dansa estan capitanejades per una generació abans o dues de la meva, no? I penso que és una llàstima que els càrrecs amb una certa importància no estiguin ocupats per gent jove. Sí. No sé si tant qui les porta, o en el meu cas el que em preocupa més no és tant quina generació porta el timó, sinó com s'hi accedeix, no? És a dir, com s'accedeix a formar part de les institucions, que és a dir, a triar, no? I a donar veu a determinades propostes i a determinades no, saps? Sí, que jo crec que aquí tenim un problema i un dèficit de transparència important, no? D'accés d'una manera doncs, molt més transparent, no? I a través de concursos públics, etcètera, que jo crec que aquí sí que és important. O sigui, a mi personalment m'és igual si qui ho porta té 60 anys o en té 30, saps? Però com hi accedeix sí que m'importa. Va haver-hi un moment que estava fart de veure jovenets de 20 a 30 anys, guapíssims, blancs, de classe mitjana, amb la cama fins a l'orella, fent coses espectaculars, però que d'alguna manera no era un reflex de la societat, no? I que per això creia que en el fons la dansa tenia poc públic, perquè la gent anava i no se sentia... No se sentia interpel·lada. Sí, exacte, no? No se sentia interpel·lada o no se sentia representada per allò que veia en escena, no? La dansa, per exemple, intentant ser un reflex de la societat i ho ha sigut en tant que masclista, per exemple, no? I la dansa, que és una de les pràctiques més femenines des de la seva base, no? I que jo he sigut l'únic nen a la classe de dansa durant molts anys, de sobte jo vaig anar a Amsterdam a estudiar i jo vaig entrar en aquella escola de coreografia que era boníssima perquè era home. I això és així, perquè jo era molt més dolent que totes les altres dones, però era quota. Llavors era, hòstia, com pot ser que fins i tot quan som menys, o sigui, quan som els inferiors, som els privilegiats igualment, no? I ara mires els teatres i el 60-70% dels coreògrafs som homes. O sigui, com pot ser, no? Llavors, bueno,
intentar revertir això és tota una feina d'uns programadors, no? Que jo crec que ho estan intentant, però que també costarà el seu temps. En el món de l'espectacle, en el món del recital, hi ha bastanta paritat, bastanta, i es tendeix bastant a fer moltes coses, moltes en clau de gènere, que arriba un moment que també et fa qüestionar, També és com la podem ja va... Sí, o sigui, et fa qüestionar què estem posant en valor, saps? És a dir, si el gènere o les propostes artístiques en si, saps? Vull dir, a vegades és com de dir, bueno, jo a vegades he tingut una mica la sensació prou de recitals de dones. Que t'agafen per dona, no per la qualitat del treball. És més igual, si són tot dones, fantàstic, no? Però ja entenc que hi ha un dèficit històric i que s'havia de fer un treball que era molt necessari, però crec que potser ha arribat el moment d'anar un pas més enllà, no? És a dir, jo què sé. Bueno, jo crec que en general la poesia ha fet les seves revolucions una mica abans que les arts escèniques. Sí, no sé. A vegades també té un punt carca. Bueno, la dansa pot ser la cosa més carga del món, també, vull dir que tot té la seva part carca i la seva part punky, no? Sí. No, però vull dir, per exemple, si mires a la història de l'art, totes les revolucions formals per mi sempre han vingut més de la poesia o de la pintura, no? O sigui, el dadaisme o el que sigui, no? O sigui, com de, vale, posem un quadre blanc i li diem pintura, no? Doncs nosaltres hem trigat moltíssim en posar algú caminant i dir-li dansa, no? I, bueno, no sé, és interessant de pensar des d'una perspectiva històrica, tot i que tampoc no soluciona res. No. Però és interessant veure quant de temps necessites com perquè el públic en general i els artistes d'aquella disciplina entenguin que han de passar pàgina, no? O que sigui un consens. Sí, o que s'han de passar moltes pàgines alhora, no? Sí. Jo, per exemple, a l'hora d'escriure, que de fet és una cosa que abans parlàvem, no? És a dir, d'on t'agafes, com n'aprens, no? O sigui, jo crec que l'escriptura, o almenys per mi, és bàsicament lectura, no? Segurament per això el tema de les escoles d'escriptura a mi personalment m'incomoda molt. Crec que el que és interessant serien escoles de lectura, no? I amb el que implica, doncs, això, de revisitar el passat i de llegir-lo des d'altres llocs, també, no? Que això és molt interessant. És a dir, jo la idea que el clàssic no ens interpel·la, no crec que s'ha de posar en dubte. Perquè si és clàssic és precisament per això, no? És a dir, perquè té la potència i la força de fer-te això, preguntar coses d'avui, no? Sí, en dansa m'agrada allò de les escoles de lectura. Crec que precisament amb dansa també passa el mateix. Crec que falten escoles de lectura de dansa, és a dir, d'aprendre a ser espectador, aprendre a analitzar una peça de dansa. Crítica, sí. Perquè en dansa també pequem molt del públic que ve, no ho entenc. És que no has de... O sigui, és que t'has posat les ulleres equivocades, no? Que des de la meva opinió això passa perquè compartim l'espai amb el teatre, no? Vull dir que el teatre es fa en un lloc que es diu teatre i la dansa es fa en un lloc que es diu teatre. O sigui, hi ha alguna cosa que fem malament. Vull dir que no hi ha dansòmetres o dansants. I llavors crec que la gent es posa les ulleres de narrativa. Clar, i del text. Exacte, es posa les ulleres d'història, no? D'un llenguatge, vaja. Quan la dansa és més a la poesia, diguem, no? Quan el teatre és més a la narrativa. El meu treball s'ha fonamentat sempre en rearticular o revisitar coreògrafs del passat, no? Vull dir que si el passat ens hi porta, i bueno, jo és que vist d'això, vaja, no, me'ls he copiat a tots, vull dir que no crec en l'originalitat. Hi ha alguna cosa molt bonica quan el públic reconeix el material que està observant. Allò és Singing in the Rain, i tu tens la teva pròpia experiència amb Singing in the Rain, que et pot semblar més cursi, o que l'has vist amb la teva mare o la teva àvia. Però de sobte també pren un altre significat, no? O sigui, ressignifiques aquella peça que estava posada en un museu o que tenia una connotació. Que era un dinosaure allà ficat. Exacte, li treus la pols i la converteixes en un material nou que et pot portar a dir, a un discurs completament diferent, no? Jo personalment no crec que s'estigui creant de manera més lliure que abans. De fet, al contrari, crec que és una llibertat molt
O sigui, sí que hi ha el discurs, és a dir, que hi ha molts llenguatges diferents, molts això que es crea de manera més desacomplexada, però és que això no ho crec, és a dir, sempre s'ha creat, sempre hi ha hagut artistes i creadors que han creat de manera desacomplexada, que han revolucionat moltíssimes coses, que evidentment que hi havia el bloc més conservador, el bloc que tenia el poder, però sempre hi ha hagut artistes que han anat en contra, no? I a més de molt potents i segurament no amb tants altaveus mediàtics, cosa que encara la fa més potent el gest. Llavors, crec que avui en dia es dona per fet, o hi ha un brou, no?, de que això, hi ha 1000 discursos, fem el que volem, diem el que volem, però no ho sé si diem tant el que volem, Vull dir, jo no ho tinc tan clar. Jo crec que avui la dificultat i el repte és això, com fer un pas potent. Aquí està la dificultat, és a dir, què anem a trencar? Quines dinàmiques anem a trencar? Perquè quan ja està tot trencat, o quan ja es diu que està tot trencat, llavors que... Clar, és a dir, no ho sé, és com una llibertat que és fàcil, i la llibertat és difícil. Això ho deia Levinas, que és un filòsof que m'agrada molt. La llibertat, i és interessant que sigui difícil, saps? No ho sé. I crec que vivim en una societat que ha necessitat molt l'especialització i ha precisament obstaculitzat aquesta idea de l'artista del Renaixement una mica que pot ser total en el sentit exacte, no? De que els teus descobriments literaris tenen un impacte en la teva pràctica corporal o en el teu disseny, no? I ara això no passa, tio, i crec que abans eren molt més lliures per entendre que un artista era un artista total i ara és, però tu què ets? Poeta? Però poeta de com? Ja, poeta de què, no? Exacte, poeta de què, però com són els teus poemes? Però és molt interessant la pregunta que fas, sobre la multidisciplinarietat, perquè és que ja es dona per fet, no? Doncs també és molt... Què vol dir? O sigui, què vol dir? Perquè no és només posar en contacte això que dius tu, diferents disciplines, és a dir, posar-les de costat i barrejar-les, bueno, clar, llavors, però... És que l'entenen molt des del decorat, no? Decoratiu. Exacte, quin impacte a nivell de sentit hi ha, no?, entre una cosa i l'altra, perquè és que es fa molt, o jo visc experiències així de dir, bueno, ara anem a fer aquesta cosa de música i poesia. Música i poesia, no? És a dir, bueno, no, això no és un diàleg, o sigui, això són coses que poses de costat i ja està, llavors no passa res, és a dir... No, que està bé que existeixi. Etiquetant o jutjant en tant que superficial, però no ens enganyem, és a dir, estem posant dues coses de costat que cada una va pel seu compte i llavors, bueno, ja està, però no sé si hi ha un diàleg real o que es deixen travessar l'un amb l'altre. Si l'art és el lloc en què les dinàmiques neoliberals i capitalistes, diguéssim, es poden posar més en entredit, jo d'entrada, o sigui, immediatament et diria no. És a dir, o no és l'únic lloc, des de llocs de militància a llocs de treball, és a dir, hi ha persones que amb el seu gest quotidià, amb el seu dia a dia, potser posen més en entredit certes dinàmiques de poder, certes dinàmiques d'injustícia aberrants, que no pas des d'un discurs artístic o teòric, és igual, o tot barrejat, és a dir, parlar d'anticapitalisme. Tot i així, evidentment que sí, i això és el que dèiem fa una estona, no? És a dir, sí que en la mesura que segurament serveix de poc el que fas o que desactiva el dia a dia, desactiva el costum, implica una certa aturada, no? Aquí sí que certes dinàmiques almenys queden en stand-by, no? I queden, o pots fer un pas enrere i pots pensar des d'altres llocs, no? Però sí que crec que és interessant no sé, és molt fàcil, no?, apropiar-se de la revolta. És molt fàcil, vull dir, a nivell discursiu, no?, i realment té molt poc d'impacte, no?, real, és a dir... Sí, molt d'acord. Jo sempre això he pensat que m'agrada fer el que faig perquè no serveix per res, no? I que la dansa, igual que la poesia, no té com una utilitat superpràctica, visible, immediata, no? I sempre té més a veure amb allò innombrable, amb allò invisible, i en aquest sentit sí que té un caràcter subversiu, no? I subversiu en aquest sentit, sí que ho és. És anticapitalista en el sentit que el capital que treballem és un capital que per això són precaris, no? Perquè és una merda de capital, diguem. Sí. Perquè moltes vegades també, sempre costa més el container que el contingut, no? O sigui, en la dansa passa molt que s'han fotut molts diners
el totxo, no? Vinga, reformem aquest teatre, reformem aquest centre de creació. I després no hi ha diners per activitat. Per fer un festival, quin és el percentatge d'estructura i quin és el percentatge del pressupost en activitat. En activitat concreta, sí. I llavors, quan contractar tothom i pagar tota l'administració i tot el que és, diguem, la infraestructura val més que el que s'emporten els creadors i els artistes, llavors és que, és que la cultura, en el fons, és el 30% del pressupost, que ja és poc. Bueno, això passa per això també amb els llibres, no? Quan escrius un llibre és bastant curiós. Bueno, jo, a part que de la majoria de llibres meus no he cobrat res, saps? Però és veritat, no? Que si la distribuïdora, que si tal, que si qual, que va sumant, no? L'engranatge es va sumant, i tu allà després no tens ni un llibre per regalar i al final l'has d'anar a comprar, no? És que mira, jo n'he fet un només de llibre i he hagut de pagar per tenir-ne uns quants al final. No, i és veritat que tampoc ho pots posar tot al mateix sac, eh? Vull dir, hi ha editorials que treballen d'una manera i n'hi ha que treballen d'altres, és cert, no? Però sí que és veritat que la part que es destina al creador fa bastant riure molts cops. No, amb la dansa jo vaig arribar a la conclusió que sempre hi ha com 4 economies que tenen lloc. Hòstia, has afilat primer. Bueno, perquè... 4, no m'interessa. Bueno, així ràpid per no allargar-nos, però una és l'economia dels diners, evidentment, que és quan val el teu espectacle, no? O quan val la teva... L'altra és l'economia de la passió, o sigui, quan va la teva passió, fins a quin punt estàs estàs disposat a fer allò, perquè és que realment el foc de la creativitat et crema per dins i necessites compartir la teva dansa amb el públic, per tant estàs disposat a fer-ho gratis, no? Per tant, hi ha l'economia de la passió i després hi ha l'economia dels afectes, que és l'economia dels favors, no? Ai, Pere, per què no vens i m'ajudes? Per què no fas de balleria a la meva peça gratis? És que no tenim finançament encara. Això són 3, en falten un, o són 3? Sí, no, són 4, i llavors l'altra és l'economia de la visibilitat, que és aquesta de... Vine a actuar en el meu festival, no tenim ni un duro, però bueno, convidarem a tots els programadors haguts i per haver i ja veuràs com ens sortiran molts bolos. Ja, però aquest bolo... Però aquest bolo i aquesta gent, no? Que ha estat treballant... No, te'l paguem amb visibilitat, perquè així et donem altaveu, no? Que és una mica el que deies tu amb les editorials. Sí, la crisi econòmica del 2008, por ahí, 8, 10, aquí va arribar a 11, jo crec que ens va ensenyar que haguessis estudiat el que haguessis estudiat, pringaves. Per tant, que la panacea d'estudiar a una universitat, piques un màster i tot això, ja no servia, no? I una de les coses que jo sempre he pensat és que, com a artista, jo crec que el que estem acostumats és a estar en crisi, no? O sigui, com que sempre poses en qüestionament allò que fas, allò que ets, allò que escrius, no? O que crees. Per tant, aquesta sensació de tot s'ha esfondrat, necessito reinventar-me, aquesta paraula meravellosa, necessito, si no tinc feina, me la creu jo mateix, no? És una cosa a la qual jo estava acostumat, no? O sigui que jo vaig formar part d'una generació que al principi va ser molt feliç, que vam estudiar i tal, però que ens deien tu estudia i fes una carrera perquè llavors tindràs feina assegurada, i després s'ha vist que no, no? Sí. Clar, jo ja aquesta promesa de futur ja no la vaig viure tant, eh? Ja vaig néixer no vull dir, però ja vaig... Quan vaig començar a estudiar ja estaves més en el pou, saps? O sigui, el futur així meravellós és que ja ni s'entreveia, no? Doncs és veritat que no vaig... Era molt jove, no? Tenia 20 i pocs, però ja et dic, és que era molt austera la meva vida en aquell moment, vivia molt poca cosa, però vivia, és veritat, o sigui, sí que sabia, no?, que no em quedaria al carrer, que això ja és un lloc de privilegi, no és que ningú m'estava ajudant, però sabia, hi havia aquella seguretat, no? Amb la dansa també volia afegir així ràpid que jo crec que sí que es va notar que hi va haver un canvi de paradigma molt gran, sobretot aquí, que va ser quan jo vaig arribar d'Amsterdam, i es va passar d'una cultura de les grans companyies subvencionades en un moment de vaques grasses, en un moment en què hi havia molta aigua i tothom se la va beure i ningú va regar,
doncs tots els joves, diguem, ens vam adonar que aquell sistema de companyies canviava, ja no era sostenible tenir una mateixa companyia tot l'any perquè no podies pagar a la gent tot l'any i perquè artísticament també tenia ganes de col·laborar cada vegada amb algú diferent. I llavors, doncs ara va ser el principi de reinventar-se un nou model basat en treballadors autònoms i creadors independents, no? I encara estem veient com és aquest sistema i com podem treballar-ho. Per mi, l'emoció primera immediata va ser que confinar-te era un privilegi. A mesura que anaven passant les setmanes, no només un privilegi, sinó una font de desigualtats bestial, no? I a nivell creatiu, jo al principi pensava, no tinc res a dir. No tinc res a dir, no, perquè és que a més, clar, tothom començava a parlar, o sigui, al cap de molt poc ja hi havia l'assaig aquell, no, que si pandèmia, jo pensava, però la gent com pot escriure sobre el moment històric sense poder fer dues passes enrere, ja no cal anys, no, però dues només, no, i ja es parlava, es creava, i me'n recordo, bueno, l'únic que puc fer és llegir, perquè no tinc res a dir, i llavors vaig dubtar molt, que llegir, evidentment té relació directa, no?, amb crear, i llavors vaig dubtar molt entre l'evasió o la política, no? A partir d'un moment sí que vaig començar a escriure més tranquil·lament, perquè quan van passar mesos, o sigui, al principi era tan bèstia el que estava passant al món, i tan dolorós, i tan desconcertant, no?, també, o sigui, que no... Jo personalment pensava, bueno, no sé, un moment, ara callo. Clar, jo vaig tenir un procés bastant similar, també. Bueno, primer de tot dir que al principi de la pandèmia i encara ara s'ha criminalitzat el fet de ballar d'una manera molt bèstia, no? Jo, que la meva segona escola sempre ha sigut la discoteca i que a la discoteca he vist coses que no he vist en cap teatre ni en cap estudi de dansa i que ha sigut com font d'inspiració molt gran, de sobte m'he quedat sense aquesta segona escola, que em servia per socialitzar, que em servia per aprendre, que em servia per ballar i s'ha criminalitzat molt el fet de ballar, que ballar contagia, que ballar contamina, que ballar... I llavors, per mi hi ha hagut dues conclusions. Una, que el teu ordinador no és un teatre, o sigui, per tant, l'experiència que tens mirant un espectacle de dansa mai serà la mateixa que tal, però que podem aprendre coses igualment, no? I que crec que les classes de dansa online, per exemple, tinc amics que les han fet i de sobte han passat coses boniques, no? Evidentment, o sigui, hem deixat de mirar-nos al mirall, que això jo crec que a la dansa li va molt bé. Hem deixat de fer classes on copiem, la gent s'havia d'esforçar lingüísticament per explicar el braç baixa i llavors fa una onada, o sigui, com hi havia hagut que els professors s'han hagut de posar les piles a nivell lingüístic. Ara que no estàs en contacte físic, llavors ara, de cop i volta, les paraules s'han fet més importants en la dansa. I també han permès, per exemple, com que de sobte els professors que feien classes a una acadèmia o una escola, de sobte tenien alumnes d'altres llocs de la ciutat o d'altres ciutats o amb altres capacitats, no? I de sobte aquella gent que no anava a classes de dansa perquè se sentia gorda o perquè se sentia que tenia una discapacitat o que se sentia que no feia bé, de sobte estant sola a cases tenia un lloc de comoditat que llavors feia que comencés a ballar, no? I això també ha sigut bonic, vull dir que crec que també hem de valorar les coses bones que ha portat aquesta merda de pandèmia.